7 d'abril, Dia Mundial de la Salut. I sabeu per què se celebra aquesta data? Doncs se celebra des del 1948 per commemorar la fundació de l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, i també per conscienciar la població de la importància de la salut. Així que fa quasi 80 anys que tenim aquesta data marcada al calendari. I avui estem amb el Pere Vallribera, ell és el gerent de DIVI, la xarxa de diagnòstic biomèdic i per la imatge, que és l'única xarxa pública que agrupa tots els serveis diagnòstics i està present en més d'una vintena d'hospitals i centres de salut de Catalunya. Pere, benvingut. Moltes gràcies. Doncs comencem. I, sens dubte, avui és un dia per parlar de salut, però en el nostre cas ens centrarem en els serveis diagnòstics i volem que ens expliquis què aporten i quin és el paper dels serveis diagnòstics en el sistema de salut. Quan parlem de serveis diagnòstics, hem d'aclarir, estem parlant dels serveis d'anatomia patològica, de diagnòstic per la imatge i medicina nuclear i del servei d'anàlisis, dels laboratoris d'anàlisis clíniques. Aquests serveis són serveis absolutament fonamentals en el diagnòstic d'una malaltia, en la seva evolució i en el seu pronòstic. Hauríem de tenir en compte que pràcticament tots els pacients que venen a un centre de salut o un hospital en algun moment de la seva malaltia passen per algun d'aquests serveis. I ara ja entrem una miqueta més en detall. Podem concretar quina és la funció d'aquests serveis? Sí, és important perquè sovint els serveis diagnòstics es simplifiquen o s'infravaloren. El procés habitual és el metge que té un pacient, demana aquella prova diagnòstica de totes les que hem anomenat que creu més adequada i el procés és el pacient o la mostra passa per tot el servei diagnòstic i al final el servei diagnòstic emetem un informe. El tema és que aquí no només no acaba la nostra funció, sinó que una part molt fonamental, el que agrupem amb el concepte de gestió clínica, és el que aporta valor en aquest diagnòstic més enllà de l'entrega del resultat. I estem parlant d'elaboració de protocols, participació en el procés clínic, tot un àmbit transcendent en els serveis diagnòstics, que és el món de l'adequació, quina prova està indicada, quan està indicada, etc. Sumem-li aquí tota la gestió del coneixement que hem de fer, la formació d'especialistes, la participació en projectes de recerca i d'innovació i de formació, és a dir, que més enllà de l'entrega de resultats, que és la funció, entre cometes, més coneguda, hi ha tota la part que és el que aporta valor realment al diagnòstic. Doncs ens queda clar aquest missatge de que no només és l'emissió d'un resultat, sinó tota aquesta part fonamental de la gestió clínica. I ara també entrem en una altra part clau, que és el paper dels professionals. Parlem-ne de tot aquest col·lectiu que forma part dels serveis. De fet, els professionals són importants, les màquines, la tecnologia és el suport, però al final el valor que aporten els nostres serveis és el valor que aporten els professionals. Els serveis diagnòstics rebem una mostra a un pacient, hi ha una primera etapa que és la realització de la pròpia prova, amb les diferents modalitats, que bàsicament aquesta primera part la fan tècnics i personal d'infermeria, que són els que realitzen la prova. Hi ha una part fonamental que és tot l'àmbit de programació, citació, entrega de resultats, que això ho fa tot el col·lectiu de professionals d'administració i atenció al client, i després la finalització del procés és la part que assumeixen els facultatius, que bàsicament és la validació i la interpretació d'aquests resultats. Però en qualsevol cas, això que he explicat per fases és un treball, evidentment, amb equip i amb continuïtat, no es pot separar una part de l'altra. I en el cas de DIVI, què aportem en el sistema públic de salut català? De fet, som l'única xarxa que integra tots els serveis diagnòstics. La primera aportació és que treballem aquesta integració del concepte de diagnòstic integrat i el que portem, t'ho resumeixo en paraules clau. Primer, som xarxa, és a dir, treballem en xarxa per molts hospitals que sense aquesta visió de xarxa no tindríem la dimensió suficient com per donar un servei de qualitat. L'altre és coneixement. Tenim professionals molt especialitzats gràcies a aquesta xarxa que gestionen aquest coneixement. L'altra paraula clau és atracció de professionals. Com dèiem, al final el valor més important que aporten els serveis diagnòstics és aquell valor que aporten els professionals.
I l'última paraula seria innovació, és a dir, tenim la capacitat d'avançar-nos als esdeveniments per avançar-nos a quina és la tecnologia o el coneixement que aportarà més valor al diagnòstic. Doncs prenem nota d'aquesta xarxa, innovació, integració dels serveis diagnòstics i sobretot els professionals. I tot això junt amb la dimensió, evidentment. Tot això agrupat ens fa tenir una dimensió que, com deia, cap dels hospitals per si mateix pot tenir, però que la suma d'elles ens fa tenir aquesta capacitat i aquesta potència. I per últim, cada any hi ha una campanya entorn al Dia Mundial de la Salut i en aquesta edició podríem dir que és el suport de la ciència. Quina contribució tenen els professionals de laboratori d'imatge a la ciència? La primera que et diria és que la ciència i el coneixement és la base de tot allò que fem, és a dir, que és la ciència que contribueix amb nosaltres, i amb els serveis diagnòstics, com amb molts altres serveis, participem en molts processos de recerca i d'innovació, amb una peculiaritat que nosaltres tenim projectes propis de recerca i innovació, en aquest últim cas molt vinculats al desenvolupament digital i a la intel·ligència artificial, però tenim una altra característica, que és que participem en la majoria d'assajos clínics d'altres serveis, perquè som la part diagnòstica d'aquest procés, és a dir, tenim aquesta doble paper a portar de projectes propis i suport als projectes de recerca de pràcticament tots els serveis. Doncs Pere, ja hem acabat. Moltíssimes gràcies per la teva participació i per donar tot aquest coneixement avui en un dia tan especial com és el Dia Mundial de la Salut. Moltes gràcies, un plaer.